corredor mediterrani. Val? Què passa per a on? Per on està el mediterrani. Per on no està el mediterrani és el corredor central. Per què? Perquè passa per al centre d'Espanya. Vale? No hi ha playa central. Hi ha playa mediterrània. És fàcil. La xarxa transeuropea que unís el corredor mediterrani, vale? concentra el 54% de la població europea, més de la meitat de la població europea, i el 66%, és a dir, dos terços del PIB europeu. Dada número uno, per això la Unió Europea està dient des de fa anys que la connexió s'ha de fer per el Mediterrani, playa. En Espanya, concentra el 50% de població espanyola, la meitat de la població espanyola i el 45% del PIB nacional, el 47% del teixit productiu i el 63% del trànsit de mercaderies portuàries. També sembla lògic. Si va per la playa, atén a tots els ports d'Andalusia, Múrcia, Comunitat Valenciana i Catalunya. Tots els ports que estan en la platja, perquè en Castella no n'hi ha ports de mar, no? els atén el corredor mediterrani. Aquesta és la proposta que unànimement, unànimement està defensant el Consell. Unànimement. I això és es lo interessant de tota aquesta història. A partir d'ahir, jo respecte molt a presidents i presidentes d'altres comunitats autònomes, respecte molt les seues opinions, respecte també molt quan les modulen, en qualsevol cas, eh, com que això és una posició unànim del Consell, jo crec que avui ja el president ha donat resposta a aquesta qüestió i la resposta és que aquest Consell defensa mm, de manera vehement i única el corredor mediterrani.